Ara mateix hi ha més de 800 persones amb simptomatologia i cada dia que passa augmenten aquestes persones precisament perquè no les estem traient d'aquestes residències. I en concret d'aquestes 15 residències que tenim perfectament identificades com les més afectades i les més urgents. Trasllat massiu no és 100 persones traslladades a la setmana, és com a mínim 100 persones traslladades al dia. Això és el que necessitem ja. O sigui, necessitem que ara que hi ha hagut un canvi en la direcció de residències per part de la Generalitat, que celebrem i esperem que això serveixi perquè hi hagi una instrucció immediata que digui que les persones amb simptomatologia han de ser traslladades com a mínim 100 al dia per poder salvar a les persones que avui no estan contagiades i que, per tant, poden ser efectivament aïllades. I els equipaments a la ciutat preparats hi són. Per tant, no és una qüestió d'equipaments. Estan els equipaments, estan els bombers de Barcelona, està tot preparat i només necessitem que el canvi de direcció que s'ha produït avui a la Generalitat es tradueixi en una instrucció clara perquè aquests trasllats massius puguin començar avui mateix.